Moltes gràcies per estar de nou amb nosaltres. Cada minut que passa, cada dada que es va coneixent, i avui tenim les declaracions del senyor Linares, es fa més insostenible el silenci parlamentari del senyor Mas. Tal com van dir ahir, Catalunya sí que es pot considera absolutament imprescindible de que el senyor Mas comparegui ja, vol dir la propera setmana, a donar explicacions en l'àmbit parlamentari i també a assumir les seves responsabilitats. Produeix una gran tristesa escoltar el senyor Mas utilitzant els mateixos arguments que va utilitzar i que està utilitzant el senyor Rajoy amb la corrupció del Partit Popular. I deixi'm que els digui que són arguments que quan els hem escoltat en paraules i en boca del senyor Rajoy ens han produït fàstic. No es pot continuar negant-ho absolutament tot sense assumir responsabilitats i sense comparèixer davant d'aquest Parlament. És per això que esperem que després d'haver-ho demanat tots els grups parlamentaris menys Junts pel Sí i d'intuir que Junts pel Sí fins i tot està disposat a votar a favor d'aquesta compareixença, creiem que resulta absolutament urgent que el senyor Mas comparegui en aquest Parlament, al Parlament de Catalunya, durant la propera setmana. I quan abans, millor, perquè la situació esdevé cada vegada més insostenible.